Es Pokémon, hazte con todos. Hola, soc l'Albert i he vingut a parlar de JRPGs. Benvingudes de nou a Parlem de Jocs. Avui toca endinsar-nos en el meu gènere preferit, els JRPG o jocs de rol japonesos. Es tracta de jocs d'un sol jugador, caracteritzats per una història molt marcada, amb una trama molt lineal, amb pauses, amb cinemàtiques i molt de text. Si no t'agrada llegir, no t'agradarà un JRPG. Aquests jocs es caracteritzen per tenir una barreja sempre entre molta èpica i humor, amb un caràcter molt japonès. Són el gènere preferit de tots els companys de classe els que vau marginar durant l'ESO. Les històries solen tenir molts i molts elements de fantasia i ciència-ficció. A nivell de jugabilitat, habitualment movem un personatge en un món on anem xerrant amb tothom i les parts més interessants del joc solen ser els combats per torns. És un gènere amb molta influència de l'anime i tenen el costum d'anar afegint números darrere el nom del joc, tot i que en veritat cada joc sempre és una aventura autoconclusiva. Avui parlarem dels JRPG a la Switch i aquesta plataforma destaca per ser bona en els JRPGs. Les raons són vàries. Primer de tot que el JRPG de per si és un joc que acostuma a ser molt i molt llarg. Si has de jugar 100 hores a un joc, sempre serà més fàcil que aconsegueixis jugar-hi a la Switch, que té la versatilitat de que et permet jugar allà on vulguis, que no pas haver d'estar sempre enganxat a la tele del menjador. Així que amb la Switch, un JRPG guanya en qualitat de vida. La Switch és la plataforma per excel·lència a l'hora de rebre ports, és a dir, a l'hora de rebre jocs antics que en realitat van ser desenvolupats per altres màquines. Així que, novament ens trobem amb un catàleg que està replet de les antigues joies del gènere. Com sempre, us presentaré els jocs en ordre alfabètic, la qual cosa vol dir que avui començarem a dalt de tot. El primer joc que us presento és el Dragon Quest XI. Aquí es podria acabar el vídeo. Si us agraden els JRPG i no el teniu, pareu el vídeo, tanqueu l'ordinador i marxeu corrents a comprar-lo. Serà el millor que haureu fet aquest mes. El Dragon Quest com a saga és quasi una religió, i la 11a entrega és la cúspide de la saga, tècnicament, a nivell jugable i també amb la història. Aquest joc, a més, va sortir primer per Play 4, però la versió de Switch és la versió definitiva. A Switch, a part de tenir l'avantatge de poder jugar en portàtil, com tenim en qualsevol altre joc, hem rebut una banda sonora remasteritzada, hi ha l'opció de jugar el joc sencer en 2D a mode retro i molts altres extras, com per exemple tenir les veus en japonès. Dragon Quest és el pare de tots els JRPG de consola. L'apartat artístic sempre ha sigut brillant, ja que des de la primera entrega tots els Dragon Quest han sigut dirigits per Akira Toriyama, que coneixereu per obres com Bola de Drac o el Doctor Slump. La història d'aquest joc és una passada. Hi ha molt i molt equilibri entre heroïcitats, èpica, hi ha molt d'humor, un humor molt sa i molt divertit, i segurament riureu molt i agafareu molt de carinyo en els personatges. Són supercarismàtics i us enamorareu. En el Dragon Quest XI ens trobem combats per torns tradicionals, amb un sistema d'evolució de personatge per nivell molt clàssic, però que és molt gratificant, està superequilibrat i us farà gaudir. El Dragon Quest XI és zona de confort, és estar a la vora del foc un dia que plou, la mort de la teva mascota o la solució a un mal dia. La saga dels Final Fantasy. Final Fantasy és la saga de JRPGs més famosa a Occident i es va fer famosa sobretot a partir del Final Fantasy VII de la Play 1. La saga de Final Fantasy és una saga on habitualment hi ha més diferències entre els diferents jocs que no, per exemple, en els Dragon Quest. Els Dragon Quest són molt més conservadors i a la saga Final Fantasy sempre hi ha més innovacions, tant en els combats com potser també a nivell argumental. Així com els Dragon Quest se centren molt en fantasia medieval, els Final Fantasy a vegades són només de fantasia medieval, però altres vegades contenen molts elements futuristes i de ciència-ficció. Per la Nintendo Switch hi ha molts Final Fantasy. Hi ha els capítols numerats, com serien el 7, el 8, el 9, el 10 i el 12, o també hi ha molts de spin-offs com el Crystal Chronicles. Jo ara us parlaré només dels capítols numerats, ja que són els que són purament JRPG. Si sou fans de qualsevol joc de la saga, és ideal per poder-los reviure. Però si no els coneixeu, al tanto, perquè hi ha molts jocs que no han envellit gaire bé. Si mai heu jugat a cap Final Fantasy, jo us recomano començar per al Final Fantasy X. En la meva opinió, és el que és més senzill, tant a nivell de jugabilitat com de història per començar,
i a més crec que ha envellit superbé. El Final Fantasy XII és un joc que no va tenir gaire bona acollida a la Play 2 a la seva època, però el van remasteritzar i a la versió que hi ha a la Switch, que és la mateixa que hi ha remasteritzada per totes les consoles modernes, el sistema de combat s'ha acabat de polir i la veritat és que jo a la Switch l'he gaudit moltíssim. A més, a nivell tècnic es nota que és un dels últims jocs de Play 2. La versió remasteritzada es veu superbé. Els Final Fantasy més antics, el 7, el 8 i el 9, tot i que són clarament els més mítics, sobretot el 7, no us els recomano si no heu jugat mai a cap JRPG. No comenceu per aquí. Aneu-hi només si sabeu que us agrada molt el gènere i esteu preparats per gràfics que comencen a espantar. A nivell de jugabilitat, els combats són molt entretinguts a tots dos. A mi, sobretot, em va encantar el 8. És una opinió no gaire popular, ja que tothom és més favorable cap al 7, però és la meva infància. El Final Fantasy IX encara no el tinc. Tots dos jocs els vaig comprar en digital, així que aquestes dues caixes me les he dissenyades jo. Grandia HD Collection. També és una caràtula que m'he fet jo, ja que aquest només existeix en digital. Inclou el Grandia 1 i el Grandia 2, i jo me l'he comprat per al Grandia 2, que és un joc que vaig gaudir a la Dreamcast. En aquest cas ens trobem davant d'un JRPG amb una història bastant clàssica de la lluita entre el bé i el mal, on predomina sobretot el sentit de l'humor, no és que hi hagi gaire èpica. El que us atraurà més d'aquest joc, sobretot, és el sistema de combats, ja que són combats super entretinguts, amb un estil de progrés dels personatges molt agradable i que és super satisfactori. El Grandia 2 és l'únic joc de tots els que us porto avui que està completament en anglès, així que si no l'enteneu gaire, aparteu-vos-en. Aquest joc és una mica més antic que el Final Fantasy X, però també és una bona porta d'entrada als JRPG, sobretot si el que busqueu són combats entretinguts. El Grandia 1 és un clàssic de PlayStation i Sega Saturn que també és super aclamat i super estimat per tothom. El problema és que en aquest remaster hi han aplicat un filtre de suavitzat que fa que no es vegin bé els píxels i que tot es vegi una mica borrós. Tot i que hi ha gent que això li agrada, els que som una mica més puristes ens hem d'arrencar els ulls. El Ni no Kuni. En aquest cas tinc l'edició digital perquè va sortir d'oferta i em va costar només 9 euros, però aquest sí que existeix en versió física, el que passa que, em vaig comprar la digital i em vaig fer la caràtula. Ens trobem davant d'un JRPG que és a l'inversa que el Grandia 2. En aquest cas, la història i els personatges i la direcció artística són espectaculars. Però els combats per torns a mi no em van agradar gens. Crec que és un sistema de combat super fàcil, amb molts elements innecessaris, ja que sense fer servir un terç de totes les possibilitats que t'ofereix el joc ja vas fent, de manera que no et convida a entrar a la profunditat que pugui tenir el sistema de combats. I el joc es caracteritza sobretot per tenir una direcció artística brillant, ja que les persones que hi ha al darrere són Estudios Ghibli, que els coneixereu per obres com El viaje de Chihiro. Una altra característica del joc és que juga a ser Pokémon. A part dels personatges que tinguem en el nostre equip que siguin humans, també podem tenir monstres que capturem i que ens acompanyen durant l'aventura. Novament, és un element que no s'ha desenvolupat sobre manera en el joc, ja que amb els 3 primers monstres que agafes pots passar-te el joc sense cap problema. No et convida o no et motiva a explorar totes les possibilitats que hi hauria. Tot i que és una oportunitat desaprofitada, sí que és un joc que recomano a tothom, sobretot perquè el trobareu super sovint a l'eShop rebaixat a 9 euros, i per mi aquest preu és un regal. Els Pokémon. En aquest cas us porto els que són purament JRPG, que serien l'Espada i Escudo i el Perla i Diamante. A més, parlem una mica del Pokémon Arceus. Pokémon són JRPGs superclàssics on ni l'argument ni els combats són interessants. I tot això és la saga més famosa i que més ven del món. El cas és que els jocs no estan malament, però fa anys i anys que són sempre iguals i són bastant criticats perquè a nivell tècnic cada vegada deixen més que desitjar. No és que no hi hagi profunditat, per exemple, en els combats a Pokémon, però durant el joc, durant l'aventura, un jugador no hi ha gota de dificultat i tot serà molt fàcil. En canvi, si entrem a jugar online, sí que es veu que és un joc més profund, on hi ha més possibilitats i ja hi ha una competitivitat molt agradable. Jo he jugat bastant en el Pokémon Espada, però en canvi encara no he tocat el Pokémon Diamante.
Si tu jugues a un Pokémon per primera vegada, segur que t'agrada, perquè la fórmula d'anar capturant monstres i anar-los fent lluitar i anar-los intercanviant i fer-los evolucionar i que prenguin atacs és addictiva i és molt divertida. Pokémon Leyendas Arceus és una meravella. És un joc que va treure de Pokémon Company a principis d'aquest any i van experimentar una mica amb algunes dinàmiques que fins ara havien sigut inamovibles a la saga. En aquest joc capturem els Pokémon a temps real, llançant les Pokéballs, i tot i que pugui semblar una tonteria, canvia el gameplay d'una manera espectacular i és molt i molt divertit, tot i que a nivell tècnic és el pitjor joc de la Switch amb diferència. Shin Megami Tensei V. Mare meva, quin joc! Aquest joc sí que exprimeix tècnicament a la Switch al màxim. Està desenvolupat de moment exclusivament per Switch i és una meravella. Es tracta d'un Pokémon per adults. És un joc on anem reclutant també a diferents monstres per nosaltres. En aquest cas els monstres sempre són divinitats i estan basats en mitologia de la vida real, del món real. Així que a més aprendreu coses. El sistema de combats és molt clàssic però alhora és molt difícil i molt addictiu. El joc us castigarà i us matarà quan li doni la gana. En qualsevol moment pot aparèixer un enemic molt petit i que tingui sort i amb un atac bàsic que no us esperàveu que us mati. Però tot i així, és supergratificant quan aconseguiu matar un enemic final dels que són durs de veritat. Si us agrada el gènere, gaudireu molt amb Shin Megami Tensei V. Des del meu punt de vista, la pega principal d'aquest joc és l'argument, ja que el joc es desenvolupa sense que passi res. Tu vas jugant perquè t'encanten els combats i perquè gaudeixes jugant-lo. Però a nivell argumental passen 3 o 4 coses al principi, 3 o 4 coses al final i ja està. A més, els personatges són zero carismàtics. I la saga Xenoblade. Mare meva, quina saga! El Xenoblade Chronicles 1 va sortir per la Wii, la qual cosa fa que sigui una saga relativament recent. Ja veiem que van per al Xenoblade Chronicles 3, que en veritat seria el 4, ja que hi ha el Xenoblade Chronicles X. I una cosa que fa que es noti que és una saga bastant nova és el sistema de combats, ja que és molt més dinàmic que qualsevol dels altres jocs dels que hem parlat avui. Els combats del Xenoblade Chronicles més aviat podríem dir que estan influenciats potser per al Final Fantasy XII, ja que tenen aquests elements de temps real, però que en veritat són torns, i que tu tens com les ordres predefinides de què vols que facin els teus companys. A la saga Xenoblade hi ha un equilibri brutal entre els combats i l'argument. A nivell argumental, t'apallissa. El Xenoblade Chronicles passa de tot. És molt, molt èpic, hi ha sentit de l'humor, hi ha amor, hi ha amistat i el gaudireu moltíssim. Una característica dels Xenoblade és que la història es desenvolupa sempre a sobre dels titans. Els titans són els mons del Xenoblade. És com si hi hagués 2 gegants immensos i que els nostres personatges són en miniatura i estan passejant-se per allà. És molt divertit perquè en qualsevol moment del joc, tu allà on miris, pots veure on ets del teu tità. I alhora pots veure el tità del costat, perquè sempre n'hi ha més d'un. És com si fos una analogia a Terry Pratchett, a Mundo Disco, que també transcorre a sobre d'una tortuga que navega per l'espai. Xenoblade Chronicles és una saga que està madurant. Té un sistema de combat molt addictiu, les trames sempre són dramàtiques i èpiques, i la veritat és que a nivell tècnic sempre són excel·lents, ja que tant l'apartat gràfic com sonor sempre són una passada. Les bandes sonores us encantaran. Fins aquí el vídeo d'avui on hem parlat de JRPGs. Si us ha agradat el vídeo, deixeu-me un like aquí baix o en els comentaris digueu-me quin és el vostre JRPG preferit. Teniu pensat comprar-vos algun JRPG d'aquí poc? A finals d'any surt el Persona 5, que és una altra meravella del gènere que no ens podem perdre. A més, jo tinc moltes ganes de comprar-me el Monster Hunter Stories 2. Com sempre, gràcies per haver-vos passat. Si voleu, us podeu subscriure, que així sempre que tregui un vídeo nou ho sabreu. Déu us guard i visca els JRPG!